Doncs aquesta decisió a l'Assemblea ha sigut un debat complex, ha sigut un debat doncs, que tenia molta pressió interna i molta pressió externa. L'Assemblea de la CUP no tenia, de fet, un posicionament unànim, hi ha hagut doncs, diferents opinions al respecte. Hem participat bastanta part de l'Assemblea en els diferents debats que s'han donat a nivell nacional i en l'últim debat, en el debat de l'Assemblea Territorial, doncs cadascú va defensar els seus posicionaments i finalment l'Assemblea Territorial va decidir no, que donada les votacions que es van donar allà, es va fer una ponderació de vots i finalment va portar al Consell Polític 3 vots a favor d'investir a Artur Mas i un vot en contra de la investidura. Partim de la base que el que ha passat finalment és que Junts pel Sí, que és que qui tenia responsabilitat de fer un govern, no? Era qui tenia la responsabilitat d'investir un president, doncs ha fet una proposta a la CUP i que necessitava la CUP per fer aquest govern, ha fet una proposta insuficient per una majoria dins de la candidatura d'Unitat Popular. Nosaltres valorem primerament, com en positiu, el procés que s'ha fet en el sentit de que hem fet un esforç per escoltar les bases de la CUP i simpatitzants, col·laboradors, militants, etc. S'ha fet un esforç de democratitzar les decisions polítiques. En la part negociadora hem tingut poca capacitat d'incidir sobre Junts pel Sí perquè Junts pel Sí mogués fitxa a l'hora de proposar un altre candidat de consens o un pla de xoc molt més ambiciós del que ens van plantejar. I aquestes han sigut algunes de les dificultats que hem tingut a l'hora de fer aquest procés de debat tot i que considerem que hem fet el procés de debat que havíem de fer i amb les condicions que l'havíem de fer. Aquesta decisió sobretot s'ha pres per algunes raons que hi havia sobre la taula. Una, la qüestió d'ampliar per la base a tot el que és l'independentisme, d'acord? On la figura del senyor Mas doncs, no genera prou consensos com per poder ampliar aquesta base social. I per altra banda també hi ha hagut un debat entorn la proposta de Platxoc i les propostes de caire social que la CUP doncs, ha considerat insuficients. La pilota està a la taula de Junts pel Sí. Nosaltres entenem que tenen una setmana per decidir si mouen fitxa o no mouen fitxa. Hi ha hagut diverses propostes de la CUP sobre la taula al respecte. De fet, recentment hi ha hagut no, unes declaracions on la companya Anna Gabriel deia que si es proposava un candidat com Junqueras o com Romeva que hi hauria el suport de la CUP. Nosaltres entenem que el procés no s'acaba, no s'ha acabat. Vull dir, qui pensi que s'ha acabat, doncs creiem que s'equivoca. Simplement que es poden repartir les cartes de forma diferent i en funció de com es reparteixin aquestes cartes veiem com podrem avançar cap a la ruptura. Si anem a unes eleccions a març, doncs des de la CUP seguirem defensant el que hem estat defensant fins ara, no? Que és que nosaltres treballarem per ampliar el que és la base social de l'independentisme, treballarem perquè aquest procés sigui un procés per fer un país millor, amb unes polítiques socials, sense retallades, sense desnonaments, sense corrupció, etc. A nivell municipal, des de la CUP entenem que no té cap efecte. Entenem que són realitats, doncs la realitat del Parlament a la CUP és una i la municipal és una altra. Nosaltres aquí a nivell municipal tenim una trajectòria i un pacte de govern i una legislatura que ha començat fa molt poc amb un pla d'acció municipal doncs, que vam acordar fa relativament molt poc, uns pressupostos aprovats recentment i entenem que tot això li hem de donar continuïtat. I nosaltres a nivell municipal seguirem treballant doncs, amb tots els nostres esforços per la justícia social i també per la independència del nostre poble.